És un projecte que ja va engrescar molta gent ara fa 4 anys i que des de la política dels barris, des de la política social, des d'una ciutat oberta a tothom. Totes aquestes qüestions jo crec que han demostrat que aquesta política que l'Ada Colau i el seu equip pretenien era quelcom que estava ben enfocat i que valia la pena. Bé, jo diria que les crítiques més importants de totes provenen de l'establishment. El grup de poder, des de les cambres de comerç fins a la gran banca d'aquesta gent, és pensar que el que feia el govern d'Ada Colau era perjudicar els seus interessos, que no són els interessos de la població, són els interessos d'uns pocs que es beneficien amb aquesta actuació. I, a més, una cosa interessant, no únicament s'ha dit aquests poderosos no els volem, sinó que ha dit fem una altra cosa perquè aquests poderosos vagin perdent pes. La millor manera i la més intel·ligent de votar quan hi ha unes eleccions al davant és llegir-se el programa electoral. Reconec que és com una mica avorrit i que de vegades és pesat, però si un mira tots els elements que configuren el programa del govern de Barcelona en Comú, i fins i tot si s'està una estona comparant-los amb què diuen els altres partits polítics, les altres coalicions electorals, veurà que el millor per la societat barcelonina, el millor per la població fins i tot que envolta aquesta barcelonina, el millor per la gent és que aquest govern no puguem tenir una temporada més.